La llei de Wacky. Digue'm què és el que vols, quin és el teu desig. Per qui vols arribar a ser ferit? Un gran buit on els somnis estan flotant. Et va tancar els ulls. La tempesta de sorra no s'atura el cor, on floreix la flor del safrà. I ara et sents un xic sol i encara més perdut. El temps que el desert ara treu l'alegria de la tristor. El poder que has rebut es convertirà en passió. El falcó que vola lluny i a les urpes del futur agafaré els somnis pels que ara estàs lluitant. I el Sàhara estarà més enllà d'aquest cel pur que sona jurament i que et conduirà fins al sol. Quan mireu aquesta sèrie, procureu ser en una habitació ben il·luminada i a una distància prudent del televisor. Molt bé, ho heu aconseguit! No, si faig servir el mateix escut de sempre no en traurem res. I jo tampoc he arribat al segon nivell. Per anar bé hauríem d'aconseguir esbrinar el secret per arribar al nivell 2 abans que comenci la segona fase. Casumdena, no en tenim cap pista? Wacky, se t'acut res? 998, 999, 1000... Ja està! Es pot saber què fas? Fer 1000 exercicis d'aquests seguits és la mort de perillós. Casumdena, quin babau. Hola, nois! Sou tots, oi? Comença la segona fase. Què és això? Gelats? Gelats? Això és... La segona fase? Endavant! Que cadascú agafi el que li vingui més de gust. Va! Casumdena, triar-ne un de massa prim o massa gros podria ser perillós i els petits també. Els hem de triar amb cura. Sí, primer mirem a bé els 10 gelats que hi ha. N'hi ha nou? Que bo i que fresquet que és. Què? Que bo! Això és el millor que hi ha després de suar com un pobre desgraciat. Per què n'has triat un sense consultar-ho? Perquè qui s'endú el més gros és el qui guanya. Aquest no és el problema, animal! Vine, deixa'm un moment. Fallada? La segona fase s'ha acabat. Ho sento, però esteu desqualificats. Què? No pot ser! Deus fer broma, no podeu decidir aquestes coses amb un gelat, home. No ho pensem acceptar. Així que tots els que hagin estat desqualificats a la segona fase hauran de passar a la tercera fase directament. A la tercera fase? No es pot dir així, sisplau. Au, pugeu, sisplau. Ara us portaré al lloc on es farà la tercera fase. Així que pugeu. I on anirem? Al món celestial. Episodi 30. La llei de la tercera fase. Ja hi han arribat. El món celestial? Només n'havia sentit parlar, llavors és així? És increïble que hi hagi això al cel. Aquest lloc no és a la mateixa dimensió on hi ha el món humà. S'hi entra només per una porta que hi ha al cel. Vinga, anem, que tots us esperen. En Kosuke Wacky i els seus companys ja són aquí. Obriu! Equip d'en Capcho. Equip d'en Baru. Equip de la Marilyn. Equip d'en Gurano. Aquests són els que han superat la primera fase? Tu, què fas? Ai, perdoneu-lo, sisplau.
Té el mal costum de bombardejar tothom amb fotografies, sigui on sigui. Vinga, demana'ls-hi perdó. Durano, em fas mal! Doncs res, perdoneu. Què els hi passa? Wacky, ja et sembla bé que t'hagi fet la foto? A veure, tampoc és res de l'altre món. Bé, ara que l'equip d'en Wacky ja és aquí amb nosaltres, començarem a anar per feina. Benvinguts els que heu superat la primera fase de la lluita. Jo sóc el meu senyor, el rei. Molt de gust de conèixer-us. Aquest és el rei? I per què es diu el meu senyor a ell mateix? Que estrany! Aquests seran els 5 equips que lluitaran a la tercera fase. I els que no hauran de passar aquesta fase perquè han encertat el gelat són aquests dos. En Robert i en Lee-Hoo. Ells no han buscat cap company i formen un equip tots sols. Quin paio més inútil. Ni tan sols s'ha donat que aquell és un impostor que s'ha apropiat del cos d'en Robert. No m'estranya gens ni mica. No hi ha cap dubte que aquell és el cos d'en Robert. Encara que diguéssim que és un noi que es fa dir en un, ningú no ens creuria. Tens raó. Lijo, has aconseguit arribar aquí. Que el coneixes? Sí, hi vaig lluitar una vegada. I ens vam prometre que tornaríem a lluitar. Bé, hi ha una mica de confusió amb això que s'hagi de lluitar en equip. Com es decidirà qui ha guanyat la lluita i qui obtindrà finalment el talent en blanc? Aquí és on intervindrà aquesta màquina fantàstica. Això és el mesurador. És una màquina que mesura com ha crescut el poder que us han concedit els candidats. Amb això mesurarem el poder de tots els membres de l'equip i la persona que hagi fet créixer més el seu poder serà a qui se li concedirà el talent en blanc. I pel que fa al tron de rei, això ho decidiran per votació els membres de l'equip guanyador. El rei és un ésser per qui les persones tenen devoció i ha de tenir la qualitat de poder atraure les seves simpaties. Això vol dir que si guanyem podrem escollir el rei que vulguem, oi que sí? Genial! Bé, ara us començaré a explicar la lluita. La tercera fase es disputarà amb una lliga i tots els equips lluitaran contra tots. Ara bé, encara que us quedeu inconscients, no perdreu el vostre poder. Un cop hagi acabat la tercera fase, tots els equips que hagin resultat derrotats perdran els seus poders al mateix temps. I, a més, rebran una penalització. Una penalització? Fixa't en el pal de gelat que dus a les mans. Fallada A. Morir.